Señora Quevedo, quin debat, quin debat. Hi ha qui vol pretendre, hi ha qui pretén fer-nos comulgar amb rodes de molins, però no ho van aconseguir. Visto lo visto, sembla que no serà la primera volta que parlem d'aquest tema en aquestes Corts, però també li assegure que aquesta serà la legislatura de la igualtat, perquè desgraciadament estem davant d'una emergència feminista de primer ordre i ens haurem de defendre. Ens estan assassinant! Cada dos dies, aquest estiu, han assassinat una dona. Ens volen sumisses. Fins i tot es queixen quan reivindiquem el nostre espai, el que tants anys ens han negat. Patim una escletxa laboral tan gran que farà que en novembre moltes de nosaltres comencem a treballar de baix fins a final d'any. I per si no fora poc, per si això fora poc, que no ho és, cal deixar ara ben clar que les dones no ens subroguem. No hi ha igualtat en un contracte de gestació subrogada, no hi ha. Hem arribat a un moment on arriben propostes al Congrés dels Diputats que volen obrir la porta a pràctiques il·legals i les disfressen de gestació per substitució, quan la realitat és que al darrere hi ha una subrogació. Volen subrogar una gestació, llogar un ventre, comprar una vida. I això atenta contra tot dret, senyoria, contra tot dret, contra el sentit humà, contra el sentit comú. I deixant palès que estem davant d'una pràctica il·legal, il·legal, tal com diu també el Parlament Europeu. Si entrem en Google i tecletgem simplement gestació subrogada, apareixen a l'instant un fum d'anuncis d'agències que t'aconsegueixen un bebè en 11 mesos i per 40.000 euros. Això és tot. Així de clar, així de fàcil i així de cruel. Nosaltres des de Compromís entenem perfectament, però perfectament, el desig de qualsevol dona a ser pare o mare. Evidentment, i creiem que la frustració pot ser greu, molt greu, i afectar la vida de les persones. Però hem de recordar que cap lloc, en cap legislació, es recull el dret a ser pare o mare. En cap, no existeix com a tal. En canvi, a mi em preocupa, i no em preocupa poc, el dret de les persones pel fet inherent de ser persones, el dret dels nadons i, per descomptat, el dret de les dones. I tots aquests drets es vulneren dia sí i dia també. I a propòsit, sembla que se faci quan entrem en Google i fem aquesta búsqueda de la que estava parlant abans. Diu, una agència qualsevol, així es porta alguns retalls, nuestras donantes saludables, jóvenes y muy atractivas son un gran orgullo de la agencia. Y continúa. Además, nosotros damos la oportunidad a nuestros clientes de elegir a sus donantes con la ayuda de una función única en nuestra base de donantes. Imágenes en 3D dan la mejor posibilidad para observar a cada señorita desde distintos ángulos y en vídeo entrevista para saber cuál es su carácter y sus peculiaridades. ¿Nos da fastidio? A mí, sí. A mí, en famol. Pero seguim. Seguim, perquè hi ha més. Parlem de com s'assessoren els clients, de la informació que donen. Hi ha agències que amb una xerrada de 60 minuts asseguren informar-te, inspirar-te i capacitar-te en 60 minuts. Una xerrada per videoconferència que es realitza des de Nova York i que pot fer en francès, en italià, en espanyol i en xino i en català. Que el de català a mi m'ha cridat l'atenció. No sé vostès què opinaran. Com veuen, en 60 minuts hi ha qui t'inspira i te capacita per ser pare o mare per videoconferència. I se creia que tot això ja ho havia vist, que havia vist prou, que ja no podia haver res més, m'enganyava. Diu una altra d'aquestes agències líder en el sector. Ser pare a través de la subrogació. Què és la subrogació? En poques paraules, se necessiten 4 ingredients per fer un bebé. Un huevo, un esperma, un útero para crecer y una familia para ir a casa. ¿Me pueden decir a mí para qué necesiten el ou? ¿Me pueden decir a mí para qué es el ou? Señorías, estas agencias por las cuales están comprando bebés al Estado español no solo estén a las dones per vasijes, sino que a mes anomenen els nostres òvuls ous, ens tenen per gallines. I els dic una cosa, sap què? Que la gallineta ja ha dit prou.
Deberes, señorías, deberes. No podemos abrir la puerta de cap manera a esta práctica. Se aposta por la gestación substitutiva y no ya substitut, ya una subrogación mitjançant la cual es yoga un úter. No es una técnica de reproducción asistida, no lo es, sino una reproducción a la carta, una estría, la señorita, el óvulo y fins i tot el sexe del nadó. Existeix un contracte a molts deures per a les gestants y cap garantía de derechos humanos del que la dignidad humana no es vulnere. No y no. No podemos obrir la puerta a que impunemente estas agencias se anuncien al nuestro territorio. Por eso hemos presentado estas esmenes que no vienen más que a reforzar una PNL que surge de estos corts que demana simplemente eso, que no obrim la puerta a una gestación subrogada, la nomenen como la nomenen. Muchísimas gracias. Muchas gracias, señoría.